Que els nens puguin ser nens. Aquest és l'objectiu de la Fundació Pere Tarrés amb la campanya solidària Cap Infant Sense Colònies, presentada al Casal Educatiu d'Atenció Diària Ítaca, a l'Hospitalet de Llobregat. La Fundació Pere Tarrés va veure necessari crear la campanya Cap Infant Sense Colònies, ara Ajuda'ls a créixer, una campanya més gran que també té recorregut durant altres moments de l'any, per tal, doncs justament això, de facilitar beques, de facilitar recursos a famílies, a centres d'esplai, a persones individuals, per tal de que puguin accedir a les activitats d'esplai, a les activitats de colònies, de casals, de rutes, de campaments, etc. etc. Els membres implicats en aquesta iniciativa van mostrar la importància d'una campanya que té el propòsit de garantir l'accés a l'educació en el lleure d'aquells infants en situació de vulnerabilitat social i pobresa. En aquesta ocasió, la Fundació posa èmfasi en els mesos d'estiu, època en què els infants reben menys xarxes de suport. És l'època que, sens dubte, té més rellevància l'acció de l'educació en el lleure. Tenim una tradició de més de gairebé 60 anys d'història, però sí que ja fa probablement més de 20 anys que articulem aquesta campanya, que el que pretén justament és això, aquesta necessitat, aquesta oportunitat de que els infants gaudeixin d'una activitat d'estiu, d'una activitat educativa durant el moment de les vacances. Mitjançant una àmplia oferta d'activitats pensades per a més de 20.000 infants i joves, des de la Fundació es continuarà vetllant al màxim per contribuir al creixement i desenvolupament dels més petits, sempre des dels valors de l'humanisme cristià.